Coincidint amb el Dia Internacional de l'Atenció Primària, el Departament de Salut ha presentat el nou Consell Assessor de l'Atenció Primària i Comunitària, el primer òrgan d'aquestes característiques a Catalunya. Les seves funcions són principalment assessorar i acompanyar els diferents projectes i línies de treball que el Departament posi en marxa en aquests àmbits. En la primera sessió s'ha presentat la seva cartera de serveis, on s'assumeix l'atenció a les residències, l'ampliació de la salut bucodental i la consolidació de l'atenció al final de vida. Aquesta cartera el que busca bàsicament és el de reforçar la capacitat de resolució de l'atenció primària i a més també la d'incorporar alguns dels serveis, algunes de les tècniques que s'han anat incorporant a l'atenció primària els últims anys. El Consell està format per 30 professionals de diferents especialitats d'aquests àmbits que guiaran el Departament en les diferents línies estratègiques. Des del Departament de Salut remarquen que l'enfortiment de l'atenció primària i comunitària és un dels principals objectius d'aquesta legislatura. Les agències de viatge celebren l'augment de demanda d'aquesta Setmana Santa. Com un dels gremis més afectats per la pandèmia, el sector assegura que aquesta campanya ha estat la millor des que va arribar la Covid-19. Les ganes de viatjar s'han notat amb un augment de reserves que també ha significat la recuperació de les destinacions més llunyanes. Viatges transcontinentals a destinacions com Mèxic, Costa Rica, els Estats Units, Canadà, el Marroc i Egipte han tornat a situar-se entre els més populars, després de molt de temps amb predomini dels desplaçaments més propers. Tot plegat, asseguren els agents que ha estat un gir de darrera hora, ja que entre la sisena onada i la guerra a Ucraïna, l'any havia començat més pessimista. Últimament fa un coll, parell de setmanetes, una cosa així, ja vam notar aquest canvi. No sabem si és que la gent ja diu, bueno, no sé què passarà, si ja no hi ha virus, les notícies de que fora mascareta, i de cop i volta tothom se'n recorda que la setmana que ve és Setmana Santa. Hem recuperat les ganes de viatjar, que la gent surt. Hi ha molta més gent en Setmana Santa que està viatjant de la que pensàvem. Altres destinacions freqüents entre els terrassencs aquesta Setmana Santa són també Alemanya i en general el centre d'Europa. Pel que fa al turisme estatal, Andalusia, Galícia, les Canàries i les Balears se situen entre els viatges més demanats. En general, triomfen aquells destins amb menys restriccions i requisits relacionats amb la situació sanitària. Per als agents de viatges, això suposa una feina afegida, ja que cada dia hi ha canvis en un país o un altre. A més, el fet que molta documentació vagi a través de formats digitals, com els codis QR, suposa un problema afegit per a molts viatgers. La gent, hi ha una certa edat, i m'incloc jo mateixa, amb segons, tot és via mòbil. És a dir, els mòbils o no funcionen, o no es descarrega, o no agafo la wifi. És que no puc cargar el document. Nosaltres moltes vegades des de casa els hi feim els documents de tornada una altra vegada aquí. Ja? Teníem tots els passaports de vacunació, tot el client, per poder-los fer, perquè moltes vegades no podia. Malgrat la injecció d'optimisme que significa aquesta campanya de Setmana Santa respecte als darrers dos anys, les agències de viatges consultades per Canal Terrassa coincideixen. Les xifres d'abans de la pandèmia encara trigaran a arribar. Ens fa ser una mica més optimistes, però encara ens falta molt. Falta molt més del que sembla per recuperar una certa normalitat. Pensem que fins a 2023 o 2024 potser no es recuperarà la normalitat. Amb l'extra Terrassa del Dijous Sant com a festiu local, les vacances de Setmana Santa arriben més de 3 mesos després del final de les festes de Nadal. Amb el 1er de maig caient en diumenge, el pròxim dia festiu a la ciutat serà el dilluns 6 de juny, amb motiu de la Pasqua Granada. Són molts els països europeus que han retirat ja els requisits d'entrada. A Dinamarca, Irlanda, Regne Unit, Suècia o Suïssa ja no és necessari ni estar vacunat ni presentar una prova negativa per viatjar-hi. Sí que mantenen l'obligatorietat del passaport Covid Alemanya, Àustria, França, Itàlia o els Països Baixos, per exemple. I per entrar a Holanda, Itàlia, Portugal o Eslovènia és necessari també omplir un formulari de localització sanitari.
Si els plans són sortir d'Europa, als Estats Units, una de les destinacions més sol·licitades, demanen pauta completa de vacunació i una prova negativa del dia anterior al vol. Requisits molt similars als d'Austràlia, un dels països que fins ara s'havien mantingut més hermètics. També cal estar vacunat per anar al Marroc o Egipte i, per contra, països com Mèxic o Costa Rica no tenen cap restricció. Convé preveure, això sí, que per retornar a Espanya s'exigirà també estar vacunat, haver passat la Covid o una prova negativa, i que algunes companyies demanaran portar mascareta FFP2 per volar. Països com el Japó es mantenen tancats al turisme i a la Xina, per exemple, la llista d'exigències és llarga, incloent-hi la quarantena. Tothom té ganes de tornar a la normalitat, a gaudir de l'oci i de les celebracions, i això s'està notant a les pastisseries, que ja fa dies que ho tenen tot preparat per al Dia de la Mona. Hem notat un canvi, s'ha vengut molt més aquest any, que evidentment que fa un parell d'anys, i sí, sí, la gent cada vegada doncs, ve més, l'encarrega, nosaltres li guardem i ja la vindrà a buscar, perquè llavors els últims dies ja queda el que queda. Com sempre, les figures de xocolata són les que triomfen entre els infants, mentre que els pastissos tradicionals de mantega o fruita confitada són la tria per als adults. Aquest any, amb novetats, però, per als amants dels bombons i de la Mona Cristina, la més tradicional. Hem fet la trufa bombó, que és amb tota coberta de trufa i amb marmelada. I després d'aquest any hem decidit també fer la que és com de brioix, la típica de l'ou de tota la vida, però per no posar un ou dur, que és així la tradició, hem posat un ou de xocolata amb un niu i un pollet. Pel que fa a les figures de xocolata, les més demanades entre els nens són les de Pikachu, el Barça, el Fortnite o Harry Potter. Les nenes prefereixen les princeses, els personatges de Frozen i Encanto i també la temàtica TikTok. Amb tot, han incorporat nous productes que tenen a veure amb l'actualitat local. Aquestes de hockey, junts amb el Flick, que és on venen també tot allò d'estics de hockey i tot, doncs fem les mones de tot Terrassa o a Catalunya. I llavors, pues, aquest any hem fet la nova, que és la del Mundial de les nenes de hockey. Les pastisseries catalanes preveuen vendre aquest any més de 700.000 mones, que en general seran un 5% més cares. Els socis fundadors de Vitrus Biotech, Albert Gené i Òscar Expósito, donaven el toc de campana el 15 de març per la sortida a borsa de l'empresa biotecnològica. Ja és una de les 128 empreses que cotitza al mercat alternatiu, avui BME Growth, destinat a petites i mitjanes empreses en vies d'expansió. En 15 dies ha arribat a doblar el valor dels seus títols. Vitrus ha tirat endavant en els darrers 5 anys dues campanyes de micromecenatge que han atret 270 petits socis. Ara ha sortit a borsa amb un capital de 7.115.000 euros, tot i que només poden vendre accions als socis minoritaris, un 35% del capital. Els grans accionistes no es poden desprendre dels títols durant un any per garantir certa estabilitat. Va ser un dia molt intens i molt bonic també, perquè diguem-ne que és un objectiu que teníem, no?, de sortir a borsa des de fa molt de temps. Era una idea que teníem clara a les nostres ments i que ens ha costat fer realitat. No tenim una necessitat financera actual, no?, perquè el negoci ja genera caixa, doncs vam decidir sortir sense demanar res a canvi, no?, i sortir al mercat a demostrar, a explicar qui som, i un cop tinguem la confiança del mercat, en aquell moment, doncs d'aquí un temps, doncs poder fer una ampliació capital quan calgui, pel tema que deia, no?, de poder fer ampliacions, trobar oportunitats d'incorporació de tecnologia, el que sigui. Fundada el 2009, Vitrus comercialitza a una trentena de països 12 ingredients cosmètics a partir de 9 espècies de plantes cultivades al laboratori. Entre elles, la cúrcuma, amb aplicacions pel creixement del cabell, el cannabis, amb propietats hidratants, i l'olivera, que estimula mecanismes energètics de la pell. Extraiem de la planta aquestes cèl·lules mare i les cultivem en reactors on les condicions són molt controlades. Controlem molt bé els nutrients que reben, quina temperatura, quina hidratació, i a més podem estimular que produeixin aquells compostos que ens interessen a nosaltres. La planta, de forma natural, al camp, fa una mescla de moltes coses, de moltes molècules. Però nosaltres aquí, com que controlem molt bé les seves condicions, podem dir-li, m'interessa més que produeixis aquest tipus de molècules o que produeixis aquell tipus. I com que podem fer de la mateixa espècie diferents estímuls, podem treure diferents productes diferents. Vitrus Biotech ha rebut reconeixements en cosmètica, innovació i sostenibilitat. Els seus productes de laboratori són més sostenibles que els d'origen vegetal tradicionals cultivats al camp.
tenim una tecnologia molt, molt eficient i podem fer el mateix tipus de productes estalviant un 99% d'aigua, més d'un 99% de sol cultivable i també reduïm molt la petjada de carboni. Vitrus ha més que doblat vendes durant la pandèmia. Les perspectives d'expansió són altes i ja estudia les propietats d'una desena de plantes més per valorar-ne el cultiu i entrar més enllà de la cosmètica en els àmbits de la salut i l'alimentació. Amb una trentena de treballadors, l'empresa biotecnològica ocupa avui 1.400 metres quadrats d'un edifici del carrer Sant Gaietà. Encara té espai per créixer un parell d'anys, però no descarta una nova ubicació en funció de la seva evolució. Terrassa ha renovat amb la Universitat Autònoma de Barcelona el conveni que dona continuïtat a l'estudi de contracepció per regular la població de senglars. L'acord també ha de permetre desenvolupar un pla de gestió ètica d'aquests animals en zones urbanes i periurbanes. Es tracta de la segona fase del projecte d'immunocontracepció que dona continuïtat a una prova pilot feta entre el 2017 i el 2019. Terrassa hi va participar juntament amb els municipis de Matadepera, Sant Cugat del Vallès i Vacarisses. En una primera part es va avaluar l'efectivitat d'un tractament que implicava l'administració d'una vacuna contraceptiva per reduir els nivells de progesterona en les femelles i de testosterona en els mascles. Els resultats van evidenciar la seva eficàcia, especialment entre les femelles i els mascles joves. Ara, amb la renovació del conveni, es posarà en marxa una nova fase de 3 anys per comprovar si aquesta vacuna és eficaç en altres edats, si els seus efectes són permanents o si comporta canvis en el comportament o creixement dels animals. Si els resultats finals són favorables, en un futur aquest mètode podria contribuir a controlar la població de senglars, limitant la reproducció de l'espècie i ser una de les alternatives a les batudes. Els senglars són animals que no tenen predadors. A Catalunya, la densitat de senglars ha augmentat a conseqüència de l'expansió dels boscos i dels conreus de regadiu. La seva presència és cada vegada més habitual en àrees urbanes. A Terrassa, els albiraments de senglars a la via pública han augmentat en els darrers 5 anys, passant dels 22 de 2017 als 39 de 2021. Aquesta setmana torna la màxima competició continental de l'hoquei. L'Eurohockey League es decidirà del 14 al 18 d'abril als Països Baixos, on tindrà lloc la fase final amb la presència dels 8 millors equips. Als quarts de final hi haurà una reedició de la final de l'any passat, l'Atlètic Bloemendaal. Els terrassencs volen aquest cop superar l'actual campió d'Europa. Els dos equips es coneixen bé i és un hàndicap que els groc i negres volen aprofitar al seu favor. Tothom sap, podríem dir que és dels equips actualment més bons del món, però tot i així nosaltres ja els coneixem. Vam jugar l'any passat, abans de començar la temporada vam anar cap allà a Holanda i també vam fer un parell de partits contra ells i ja els coneixem. Jo per la meva part ja et dic, ja els hem perdut una mica el respecte aquest i la por i ja dic, penso que no tenim res a perdre i no tinc cap dubte que anirem allà i anem a guanyar. L'Atlètic viatjarà a Amstelveen amb les cames força carregades després de la doble jornada de Lliga. Xero Gasol treballa per recuperar bé físicament l'equip i per perdre-li una mica el respecte al Bloemendaal. Cop allà és apostar, és intentar confiar i creure'm que hem de fer el nostre partit i anar-lo a guanyar, òbviament. Ja els he dit sempre als jugadors, a Europa no s'ha de mirar la samarreta i els noms, sinó s'ha d'anar a jugar a hockey. Espero el que és el millor equip d'Europa. Llavors crec que per aquest equip jugar contra el Bloemendaal és una oportunitat d'or i així l'hem d'aprofitar. No crec que hàgim de jugar una guerra de l'any passat amb la final i tal. Crec que és un partit totalment nou i que hem d'intentar fer les coses bé. L'Atlètic Bloemendaal es jugarà aquest dijous a 7:15 del vespre. Si passa l'eliminatòria, li tocaria jugar dissabte contra el guanyador del partit entre el Club de Campo i l'Arminen. La final serà el dilluns 18 d'abril. L'hoquei herba és el gran protagonista aquesta Setmana Santa. Terrassa és un dels centres d'atenció a Europa amb l'EHL Ranking Cup, que organitza el Club Agar a partir de divendres. La segona competició continental de clubs, que només estarà vigent aquesta temporada, reuneix alguns dels millors equips europeus. Els de Ramon Sala inauguren el campionat davant el Post austríac. A priori, els del Pla de la Bonaire surten com a favorits en aquesta eliminatòria de quarts de final, però són conscients de la dificultat de poder arribar fins l'últim partit del dilluns de Pasqua. I és que en semifinals es podrien trobar
al Rotterdam holandès. Tot i així, els ratllats confien en el bon moment de forma a la Lliga per poder aixecar el trofeu davant dels seus aficionats. Està clar que nosaltres l'afrontem com per guanyar el primer partit i a partir d'aquí a jugar la següent ronda, que són semis, amb les màximes ambicions possibles, però cuidado, primer per jugar a semis s'ha de guanyar els quarts, contra el post, arribar al que al final, home, alguna informació tens, però tampoc en tens molta, i s'ha d'anar, com sempre fem, amb la màxima cautela possible, amb la màxima humilitat possible, i a partir d'aquí, evidentment, donar el nostre màxim nivell. Si ho fem, com estem fent en aquesta, bueno, doncs en aquesta segona volta, home, opcions de guanyar-la, està clar. Sí, al final és una competició nova, que no té molt renom, però al final és una competició europea, on jugues contra els millors equips d'Holanda, Bèlgica i Alemanya, i nosaltres anem a competir al màxim nivell. Venim d'una dinàmica molt bona i la intenció és seguir-ho, seguir creixent i jugar contra els millors sempre t'aporta aquest plus de competitivitat i de voler guanyar. Per l'altre cantó del quadre, el Mannheimer alemany i el Waterloo Ducks belga estan cridats a disputar la final el dilluns 18 a 16:15 de la tarda.